sembla més aviat un gag d'un programa d'humor o com li vulguis dir, no? Perquè és inversemblant que un club que se suposa professional com el Madrid li puguin passar aquestes coses. No sé exactament què és el que es mira, no es deixen de mirar. És veritat que ara un futbolista el toquen moltes mans, no? Perquè hi ha el de la selecció, hi ha el del club, hi ha els preparadors particulars que té cadascú, però no saber quin és el genoll que et fot mal. Ja, clar, jo pensava més això amb la seguretat social de vegades quan hi ha aquelles grans cues... Sí, que van per feina. Que van per feina i pot ser que amb tanta pressa o tanta tensió i pressió doncs no te'n surtis per un club com el Madrid. I a més, em sembla com de dir... Saps què passa? Que jo aquestes coses sí que em rebenten una mica, perquè hi ha molta gent que s'ho agafa com un gag. Si això segons arriba a passar segons quin altre club... Quina crisi. Crisi als serveis mèdics del Barça, crisi que l'Atlètic de Madrid... Ara el Madrid, bueno, és un gag. El gag és com dir, no, el mateix passa amb el Rüdiger. Bueno, és un loco, sí, però és un loco simpàtico. És el mateix que, esclar, quan tu hi estereotipes determinats personatges o caracteritzes determinades situacions, va passar amb el nunyisme al final quan Núñez ja no hi era i amb els gags... Clar, tot això fa que perdis, em passa amb el Trump també de vegades, al final ja no sé si parla el president dels Estats Units o és un gag. Clar, i això a mi m'irrita molt, perquè segons el context, segons la naturalesa del conflicte, segons el protagonista, hi ha més o menys inquina, hi ha més o menys mala llet, hi ha molt poca informació, hi ha dissimulació, i em sembla que és un cas com per parlar-ne i per debatre aviam exactament què ha passat.